Hola, què tal? Benvinguts un dia més. Avui ens trobem en un taller mecànic. Us preguntareu el per què. Avui parlarem d'una activitat esportiva que potser a nivell d'espectadors no és prou coneguda, o sí, però sí a nivell de participants. Avui parlarem de cotxes de radiocontrol, cotxes que participen en curses a nivell de Catalunya, a nivell de l'Estat i fins i tot a nivell d'Europa. Però no ho farem amb els qui fan córrer el cotxe, ho farem amb el qui prepara els cotxes, que en definitiva són peces fonamentals i que a vegades no es tenen gaire en compte. Avui estem en companyia d'en Manel Boixadors. Bon dia, família. Bon dia, Manel. Tot bé. Gràcies per obrir-nos el taller. Un plaer. La veritat és que conec aquest món des que et conec a tu. I per tant, com aquell que diu, hi fas agafar afició, no? Explica'ns una mica què és el món del radiocontrol aquest dels cotxes. Bueno, pues això és un cotxe de radiocontrol. En teoria, la pràctica diu que és 5 vegades més petit que un Fórmula 1 real. 5 vegades més petit? Sí. Això fa quasi bé un metro de llarg i aquells, amb la teoria, si no han canviat les normes aquest any, doncs fa 4 metres 90 i pico. O sigui que això pràcticament és, bueno, és 5 vegades més petit. Tot és 5 vegades més petit. Portem un motor d'aquests de 26 centímetres cúbics, que és un motor d'això de motosierra, per tallar els arbres als boscs. Porteu una preparació que la fem nosaltres aquí. I bueno, a través d'un mando i un pòdium que estem aixecats al circuit, doncs fem anar el més de pressa que puguem aquests bòlidos. Aquest cotxe, diguem, per entendre'ns, a tu t'arriben desmuntats i tu fas tot el muntatge, fins sí. I tot algunes peces te les fas tu. Com funciona això? Bueno, podem arribar a fer-ho. Això el cotxe ve sense res, diguem. No? Llavors nosaltres sí que el desmuntem, però el desmuntem per seguretat. Perquè, per exemple, els cargols, hi fiquem fixa cargols perquè no se'ns afluixin. I llavors, doncs, el que és el nostre setup i el que és les nostres alçades, les nostres manies que tenim, doncs tot això sí que ho fem nosaltres aquí. I llavors, quan som als circuits d'allà on anem, doncs adaptem el cotxe dintre del circuit, de tal com ho veiem, amb grip, amb tot, diguem. M'imagino que hi deu haver també normatives, no? Hi deu haver unes limitacions de cubicatge, de velocitat... No sí, sé com... sí. No, no. Hi ha limitacions, per exemple, el motor no pot ser més gros de 26 centímetres cúbics amb Fórmula 1, amb la categoria Fórmula 1, i amb la categoria turisme no pot ser més gros de 23 centímetres cúbics. La velocitat no està limitada, normalment sempre mirem de córrer més que els altres. Quina velocitat és? O quina és la que... Nosaltres, quan vam estar a Fiorano fa 2 anys, el nostre motor baixava ratllant els 90 km per hora. 90 km? Sí. Amb aquest Fórmula 1. I en turisme? Aquest cotxe. Amb aquest cotxe. I en turisme? En turisme més o menys van bastant iguals. Però esclar, això té una massa de rodes molt grosses, el turisme no, el pes estan molt igualats, perquè hi ha un pes mínim de 10 quilos amb turismes i 10 quilos i mig amb aquest Fórmula 1, i clar, això embalat a 70 o 80 o 80 i pico quilòmetres per hora, això és un pes molt mort, és déu-n'hi-do lo ràpid que arriba a baixar això. Quantes hores porta muntar un cotxe d'aquest estil? Moltes. Bueno, muntar, i en tal com el muntem nosaltres, porta moltes hores, perquè tot ho volem ben posar, tot ho volem igual, les mides, els pesos, tenim 4 balances que els posem a les rodes per fer el setup, que cada roda pesa igual, el tren de darrere, per suposat, sempre pesa més que el de davant, però muntar un cotxe d'aquests de zero fins a poder posar a la pista, poder unes 20 hores porta. Aquests cotxes els pots provar tu per aquí a la zona? Sí, sí. Jo vaig aquí al polígon on hi havia el desguàs de la gleba i allà els provo. I allà els pots provar. Perquè aquí de circuits, diríem, a Osona... A Osona no en tenim cap. No n'hi ha ni un adaptat. No, no. El que perquè més... no és un circuit normal d'aquests que es corren. No. I, per exemple, a Vic, el circuit de l'escuderia Osona, no estan no. adaptats sí. per aquest tipus és de cotxes. És un circuit de car, però diguem una mica més reduït. Nosaltres tenim més o menys uns... entre 4 metres i 5 metres d'amplada,
i un perímetre que la volta fa més o menys entre 280 i 400 metres el més gran que tenim per aquí a Espanya. Tu estàs amb un equip, diguem, que són d'Igualada. Sí. La família Fàbregas. Sí. Són una gent doncs, que, bueno, que els encanta això i que... Sí, sí, l'afició ja els hi ve del pare. El pare havia estat campió d'Espanya i subcampió d'Europa. El fill gran, el Carles, és campió d'Espanya amb nosaltres. Quan nosaltres ja li preparàvem tot el cotxe i li fem tot. I el petit va pujant, que també pinta molt bé, i bueno, ja sí que aquest any acabem de despegar amb el petit i podem guanyar el Campionat d'Espanya una altra vegada. Com deia al principi, no sé si vaig errat o no, però és un esport que sí que hi ha molts practicants, però en canvi, a nivell de públic, què tal? Tu que vas no, pràcticament de tot arreu. El que és el nivell de públic del Campionat de Catalunya és pràcticament ningú. Ningú, la família dels que corren. Sí, som quatre. Però quan anem al Campionat d'Espanya, normalment sí que hi ha molta gent, perquè clar, crida molt l'atenció. Un cotxe d'aquests, quan està en marxa, el soroll, el gros que és, doncs llama l'atenció. I no, fora d'aquí i fora d'Espanya també hi ha moltíssima més gent que aquí. A l'estranger hi ha més consolidat, diguem, aquest esport, no? Sí, sí, sí. Aquí, a prop d'Osona, diguem, quin és el circuit més proper que hi ha? El més a la vora que tindríem seria Cerdanyola. Cerdanyola? Sí. I ara estan fent un de nou, molt maco, que en teoria s'ha d'inaugurar l'any que ve, que és aquí Caldes de Malavella. La temporada ha començat ja? Sí, vam començar diumenge, al Campionat de Catalunya, la primera aquí a Sant Oliva, a la vora del Vendrell, i bueno, vam tenir una mica de mala sort, però bueno, provàvem coses per anar al Campionat d'Espanya el 18 del mes que ve, i bueno, dintre del que vam provar estem molt contents, anem molt ràpids, i ara a intentar guanyar Sevilla. Aquests cotxes, quan esteu a dintre del circuit, suposo que és com tot, no? També fallen per aquí, a vegades fallen per allà, a vegades falla el que menys et penses. Vull dir, has de ser allà també, no?, per solventar qualsevol problema. Clar, això és un cotxe que, per exemple, els motors aquests que tenim aquí i aquest, això arriba a girar quasi bé fins a 24.000 revolucions per minut. Déu-n'hi-do. I esclar, vulguis o no, tot és molt petit, els coixinets, per exemple, que tenim aquí l'embrague, són molt petits, això s'escalfa molt, pateixen molt, i encara que els canvis, que són molt petits i dius... I quan estàs en una carrera que aconsegueixes arribar a la final, quasi bé ens posem a resar perquè tot pugui aguantar, no? Però bueno, de vegades també se'n pot espatllar el que menys esperes, per exemple, amb el cotxe aquell que tenim allà penjat, doncs el diumenge, quan anava primer, se'ls va trencar l'eix del carburador. Vull dir, això és una cosa que no hi pots pensar-hi mai, no? Que no entra dintre... Hòstia, m'hi fotia poder 5 o 6 anys que no se me'n trencava cap, i doncs, ostres, puf, això, vull dir, dius... Qui passa més nervis en una cursa? Tu, com a mecànic i responsable de que tot funcioni bé, o el que porta el cotxe? Jo em passo molts de nervis. Els nanos no els veig pas que pateixin gaire, no. Suposo que sí, però avui són molt tranquils i jo també... Diguem, és diferent, no?, el patiment, potser, no? Sí, sí, no, jo sí, perquè, clar, això és un esport que, per desgràcia, val molts diners i, clar, també penses, ostres, pobre canalla, han vingut fins allà, tot val diners... I dius, ostres, que se't trenqui, per exemple, com aquell que se li va trencar el que és la varilla del gas, no? Dius, ostres, quina... I si, clar, si, per exemple, ara, quan vas a Sevilla o com el juliol anirem a Fiorano, al Corre Europeu, doncs per una xorrada així, doncs s'empipa una mica, no? Allà veiem tota una colla de carcasses. Les carcasses suposo que ja venen fetes, no? Bueno, venen tal com les veus aquí, l'únic que venen sense pintar. Ah, val. I llavors nosaltres... o les pintem allò perquè tenim pressa o si no les portem a pintar. I mirem de reproduir el més real de la Fórmula 1. Veig que hi ha diferents colors. Teniu la vostra, diguem, el vostre equip té algun color especial o no? No, perquè, per exemple, les taronges es va simular el que és quan McLaren anava de taronja i el Ferrari, com que sempre ha sent vermell, mirem de simular-ho, no? Els motors també se simulen depenent d'aquestes marques? No, el motor és allò que has dit, tipus... Un motor és estàndard. És estàndard. Tothom compra el mateix.
Però dintre el que s'hi fa a dintre dels motors preparats... Les manetes del tècnic. Tothom fa el que creu que som, que podem anar millor. Les manetes del tècnic són les que fan, sí, diguem, sí, el miracle. Sí, sí, sí. Molt bé, doncs escolta'm, ens hem endinsat ja una mica més en aquest món, un món que, com deia, doncs no és molt conegut. Segurament si hi hagués més televisió, que es diguem... perquè si no és per les xarxes socials, sí, sí, bueno, però poca... El que penja cadascú, no? Correcte, no? És a dir, a nivell de televisió, a nivell d'això encara no... No, no. Bueno, fora d'aquí sí, eh? Fora d'aquí sí. Fora d'aquí, no, és que... Fora d'aquí només travesses França i ja és un altre món, una altra manera, hi ha moltíssimament, molts més pilots, ja retransmeten amb streaming, vas a l'europeu o vas al mundial, també te'l retransmeten amb streaming, i és que a nosaltres que ens agrada això i que seguim això, i que, per exemple, jo he anat a córrer el mundial a l'Hostal, a Suïssa, hem anat a l'europeus, i t'agrada, i des de casa pues, ho segueixes i dius, ostres... Clar, m'imagino que quan surts te'n dones compte, no?, la diferència, sí, que hi ha, sí, d'aquí a fora d'aquí, no? És molt, curiós. Moltíssim, és que... no es pot explicar, és que és, aquí som quatre que portem tota la vida amb això, i els fills, algun fill et segueix, l'altre plega, però és que fora, no... És un altre, és un altre, amb tot, amb tot, amb tot. Molt bé, doncs escolta'm, esperem que els nostres seguidors tinguin una miqueta més clar què és aquest món del radiocontrol, Manel Buixadors i a la família Fàbregas, que són els que corren i també els que fan possible l'equip. Exacte. Que tingueu molta sort aquesta temporada i d'aquí endavant també. Molt bé, moltes gràcies a vosaltres per aquesta petita col·laboració que ens fareu. I res, esperem poder explicar les victòries i el campionat d'Espanya aquest any. Molt bé, nosaltres tornarem amb un altre convidat, convidada. Gràcies per seguir-nos a les xarxes. Adéu-siau. Adéu-siau.